Molt bon dia, regidor, regidora, secretari interventor, públic, assistent i premsa. Donem inici a la sessió plenària del dia d'avui amb el primer punt de l'ordre del dia, que seria aprovació, si s'escau, de l'acte del ple celebrat en sessió ordinària el dia 6 de juliol del 2016. Si no hi ha cap qüestió, la donem per aprovada. Informació de la presidència dona compte dels decrets des del número 3.058 fins al número 3.497 de l'any 2016. Si no hi ha cap qüestió, ens donem per assabentats. Assumptes de serveis generals, seguretat ciutadana i mobilitat. Sol·licitud a la Generalitat de Catalunya d'atorgament d'un nou contracte de gestió de la concessió administrativa de l'edifici social i serveis nàutics existent en el port esportiu de Salou, inicialment atorgada per ordre ministerial del 29 de maig de 1973. Expedient 5306/2015. L'Ajuntament de Salou és titular de la concessió administrativa per a la construcció d'un embarcador destinat a embarcacions esportives a títol precari per un termini de 99 anys, amb venciment 14 de febrer de 2067. Així mateix, també és titular de la concessió per a la realització de les obres destinades a la construcció d'un edifici social i serveis nàutics en el port esportiu, que després de la pròrroga atorgada per la Generalitat de Catalunya, la seva vigència és fins al 29 de juliol del 2018. L'Ajuntament de Salou, en anteriors actes, ha sol·licitat a la Generalitat de Catalunya que unifiqui en un sol títol administratiu amb dues concessions portuàries fins al 14 de febrer del 2067, d'acord amb la vigència de la concessió del port, o en altre cas que prorrogui fins a aquesta mateixa data la durada de la concessió de l'edifici social i dels serveis nàutics, mitjançant oficis de 21 de desembre de 2015, 17 de març i 30 de juny de 2016, la Generalitat de Catalunya contesta que aquest tipus de sol·licituds no poden ser tramitades degut a que no està prevista en l'actual normativa en vigor. La Comissió Informativa de Serveis Generals, Seguretat Ciutadana i Mobilitat de 22 de juliol del 2016 proposa al ple sol·licitar a la Generalitat de Catalunya l'atorgament d'un nou contracte de gestió de la concessió administrativa de l'edifici social i serveis nàutics existent en el port esportiu de Salou com a continuació de la concessió de 29 de maig de 1973, amb una durada fins al 14 de febrer del 2067, coincident amb la vigència de la concessió principal del port. Preparar i trametre la documentació que correspon presentar per la tramitació de la sol·licitud. Moltes gràcies, senyor secretari. Alguna intervenció? Sí? Sí, senyor Boquet. Sí, gràcies. Bon dia a tothom. Bé, en aquest punt que ens trobem avui és evident que ens trobem davant d'una situació que és complexa a nivell jurídic i de normativa legal i que això ens portarà a un nou, marc jurídic en quant les regles del joc canvien per la prevista entrada en vigència de la nova llei de ports que té en preparació a la Generalitat de Catalunya. Per part del nostre grup entenem que el rovell de l'ou d'aquesta qüestió que avui tractem és valorar la possibilitat que l'Ajuntament de Salou es presenti i opti a l'adjudicació per a la gestió dels serveis i, segons la nova llei, possiblement tal com estan dient fins ara o es preveu la nova llei, preveu que aquell que es presenti o opti al concurs o a la gestió haurà de gestionar directament aquesta activitat sense la possibilitat que sigui subrogada com es fa fins ara a les concessions vigents que tenim que acaba el 2018. O sigui, que no és una pròrroga com algunes vegades en reunions o trobats s'ha pogut dir que estàvem parlant d'una pròrroga, és una nova activitat. Si això fos així, és a dir, que l'Ajuntament de Salou vulgui participar en aquest concurs i gestionar l'edifici seu social del Club Nàutic de Salou, ens trobaríem davant d'una situació, anòmala en la gestió dels ports esportius de Catalunya perquè, segons ens han estat explicant en diferents moments tècnics a casa, només hi ha uns 3 casos pendents que estan així desconnectats en aquesta situació. Nosaltres crec que hauríem de mirar amb el que és el model de gestió i ara en la nova situació que ens trobarem és veure al voltant d'aquí els models de gestió que hi ha com Cambrils o altres llocs on realment l'Ajuntament no hi té cap relació amb el que és la gestió ni l'adjudicació en aquests àmbits. El que si nosaltres ens preguntem des del nostre grup és si caldria conèixer quina és la seva voluntat al respecte en un futur, ja que la declaració d'intencions d'avui no implicaria la futura presentació d'aquesta corporació a optar al concurs, tal com ens han fet, tal com ens han dit. Vull dir que seria demanar l'accés a la nova gestió, però després hi hauria el concurs com s'organitza amb la nova llei i de la manera que es munti.
El que sí entenem que del nostre grup entenem que si realment que s'hi hauria de presentar a aquesta nova concessió hauria de ser o el Club Nàutic de Salou o qualsevol altres entitats amb experiència en el que és la gestió de l'àmbit de la nàutica esportiva. Entenem que els ajuntaments no ens hem de dedicar o ens hauríem de dedicar a participar en aquest tipus de gestions. I diem això perquè sembla, i segons es desprèn d'alguns documents que es veuen en aquest expedient, que es veu el Club Nàutic de Salou el veuen com un competidor, amb una possible opció d'allò. I per dir això li llegiré textualment una part d'un dels documents que formen part de cada expedient que diu, concloent, si l'Ajuntament, com així sembla, vol sol·licitar una nova concessió per a continuar explotant les construccions i serveis portuaris emprats pel títol de 1973, és evident que el Club Nàutic de Salou hauria de mantenir-se al marge del concurs restringit que es convoqui, comprometent-se a no participar com a aspirant en aquest. En cas de resultar l'Ajuntament adjudicatari del nou contracte, ja sigui de forma directa al formular la proposició més avantatjosa o de forma indirecta exercint el dret de tempteig. Hauria d'atorgar al Club Nàutic de Salou una pròrroga de la concessió municipal atorgada pel ple 2 d'agost de 1978 pel temps en què s'atorgui la nova concessió. Clar, aquí queda ben clar que el nàutic es considera que s'hauria de presentar i nosaltres també creiem que aquesta opció que reflecteix en aquest paràgraf d'aquest document de l'expedient no la contempla la futura llei de ports, que seria gestió directa i no entra el tema del dret de tanteig. O sigui, qui es presenti al concurs, si no vaig errat, després me rectifiquen, és qui ha de gestionar directament la concessió. I també, per afegir, dintre el grup d'Esquerra una qüestió. Entenem que l'Ajuntament no s'hauria de presentar al concurs que avui tractem i deixar pas al Club Nàutic d'altres, com estem dient, per ja entrar en el que seria la normalitat dels models de gestió de ports esportius de Catalunya. I, clar, vostès fins ara no ens han dit quines són... Sí, la intenció és demanar aquest atorgament del nou contracte de gestió, però, com he dit abans, no implica que després, quan arribi el moment, se vulguin presentar a la gestió directa. Vostès tampoc no ens han deixat clar quina és la seva opció al respecte del que pot passar d'aquí a l'any 2018 quan ens hi trobem. Per tant, com que primer creiem que els ajuntaments no han d'anar a gestionar clubs nàutics ni ports, com és lo normal a qualsevol lloc d'aquest, i com que tampoc ens han aclarit realment la voluntat de cara al futur, si es volen presentar a gestionar, deixant de banda les entitats, clubs o entitats que realment estan preparades per gestionar aquestes activitats, el vot del grup d'Esquerra serà en contra d'aquesta proposta. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Més intervencions? Sí, señor alcalde. Señor García. Gracias. Buenos días, señor alcalde, regidores. Bien, el punto del orden del día que estamos tratando es un tema muy técnico, pero que evidentemente consideramos que también tiene su vertiente política, como todos los temas que tratamos en este pleno. Para intentar sintetizar lo acontecido, creemos que es importante aclarar que este ayuntamiento es titular de dos concesiones en lo que respecta al puerto. Por un lado está la concesión referente a la construcción de un embarcadero destinado a embarcaciones deportivas, que nos fue otorgada hasta el 14 de febrero del año 2067, y por otro lado tenemos la referente a la construcción de un edificio social y servicios náuticos que, como ya se ha dicho, expira el 29 de julio del 2018. Por lo tanto, la situación actual es que nosotros somos titulares de las citadas concesiones, mientras que la explotación de las mismas recae en el Club Náutico de Salou. Pues bien, la segunda de las concesiones, es decir, la referente al edificio social y los servicios náuticos, es la que ha ocasionado que hoy estemos sometiendo a votación y sometiendo a debate este punto del orden del día, pues como ya se ha dicho, expira en 2 años. Aquí debemos preguntarnos qué es lo que se ha hecho por parte del equipo de gobierno ante el próximo vencimiento de la citada concesión. Miren, lo que ustedes han hecho ha sido plantear a la Administración Autonómica 2 cuestiones. En primer lugar, una posible prórroga sobre la concesión del edificio social y, en segundo lugar, la posibilidad de que se unificasen ambas concesiones de modo que la del edificio social también finalizase en el año 2067. Pues bien, la subdirectora general de Ports y Aeroports de la Generalitat, mediante un escrito que le dirige al señor alcalde, a usted, señor Granados, el día 21 de diciembre del año 2015, ya le comunica textualmente lo siguiente, refiriéndose a la concesión del edificio social. La corresponent a l'edifici social i serveis nàutics va ser prorrogada per resolució de la Direcció General de Ports i Costes del Departament de Política Territorial i Obres Públiques
del 25 de febrer de 2004 fins al 29 de juliol del 2018. Pel que fa a la possibilitat de pròrroga, us informem que aquesta no está prevista a la normativa actual. Es decir, ya en diciembre del año 2015 la Generalitat contesta mediante una carta que la concesión del edificio social finaliza el 29 de julio del 2018 y que no puede ser objeto de prórroga. Lo primero que sorprende a este grupo municipal es que ante esa respuesta no se solicitase a la Administración competente en la materia, es decir, a la Generalitat de Cataluña, un informe jurídico formal al respecto. Sobre todo teniendo en cuenta que es un tema, como ya se ha dicho, jurídicamente muy complejo y que puede dar lugar a diversas interpretaciones. En lugar de eso, lo que hace el equipo de gobierno, lo que hace en este caso el ayuntamiento, es hacer otra consulta, que en este caso se responde por el secretario de Infraestructuras y Movilidad de la Generalitat de Cataluña mediante una carta fechada de 17 de marzo del 2016 en la que textualmente dice lo siguiente. Pel que fa a la concessió per a la construcció d'un edifici social i serveis nàutics en el port esportiu de Salou, va ser atorgada el 29 de maig del 73 per un termini de 30 anys prorrogable, per la qual cosa la Direcció General de Ports i Costes el 25 de febrer del 2004 va resoldre prorrogar la concessió fins al 29 de juliol del 2018, data aquesta en què finalitza. Para seguir añadiendo lo siguiente. En relació amb la vostra sol·licitud del passat 1 de febrer del 2016, en la que es planteja la unificació de les dues concessions sota un únic títol administratiu amb un termini de vigència fins al 14 de febrer del 2067, cal tenir en compte que actualment la normativa catalana en matèria portuària no contempla la possibilitat d'unificació de concessions. Es decir, la Generalitat de Cataluña lo que hace es reiterar lo que ya les había dicho en diciembre del año 2015 y añade que el planteamiento de unificación de concesiones es inviable jurídicamente. Pero una vez más, no hay informe jurídico alguno emitido por parte de la Generalitat, que es la administración que tiene las competencias en la materia. Pero no acaba ahí la cosa, ya que desde esta contestación se remite un nuevo escrito, en este caso como consecuencia de un acuerdo de la Junta de Gobierno Local del Ayuntamiento de Salou, de fecha 22 de marzo del 2016, nuevo escrito que es dirigido a la Generalitat de Cataluña pidiendo información referente al estado de tramitación de la unificación en un solo título administrativo de las concesiones administrativas del puerto, cuando ya se ha dicho anteriormente que se nos había contestado al respecto. Y ante esta petición, la Generalitat contesta mediante un nuevo escrito, nuevamente firmado por el secretario de Infraestructuras y Movilidad, de fecha 30 de junio del 2016, en el que lo que hace es remitirse a las respuestas ya dadas al Ayuntamiento anteriormente y que acabo de mencionar, es decir, vuelve a reiterar las respuestas dadas en fecha 21 de diciembre del año 2015 y 17 de marzo del 2016. Es decir, nuevamente nos dice que no, tanto a la posible prórroga de la concesión como a la posible unificación de ambas concesiones. Pero curiosamente, seguimos sin tener un informe jurídico emitido por los servicios jurídicos de la Generalitat de Cataluña ni una contestación administrativa formal al respecto. Ante estos antecedentes, el Grupo Municipal Popular solo puede formularse las siguientes preguntas. En primer lugar, ¿por qué motivo el equipo de gobierno ha agotado el plazo al límite para realizar este pleno cuando ya conocía de las intenciones de la Generalitat desde hace tiempo? En segundo lugar, ¿por qué motivo el equipo de gobierno no ha exigido a la Generalitat de Cataluña que se emitiese un informe jurídico que fundamentase las respuestas dadas por ese organismo autonómico, que es el que tiene las competencias? Y en tercer lugar, ¿por qué motivo, ante las respuestas dadas por la Generalitat, no se ha exigido a la misma que emitiese una resolución formal al respecto que hubiese podido dar lugar a un posible recurso por parte de nuestra Administración en el caso de que así se hubiese estimado necesario y oportuno? Miren, a ustedes les gusta mucho eso de exigir al Gobierno del Estado, pero permítanme que les diga algo. Cuando se trata de defender los intereses de Salou, no hay que tener una diferente vara de medir, dependiendo de qué administración nos estemos dirigiendo, ni del partido político que esté gobernando esa administración. Ustedes calibran sus exigencias dependiendo de estos factores y olvidándose de los verdaderos intereses del municipio, señor alcalde, porque en el caso que nos ocupa no han exigido nada de nada a la Generalitat de Cataluña. Ni un informe jurídico, como les he dicho anteriormente, ni un informe formal que hubiese podido dar lugar a un posible recurso y a una impugnación judicial en el caso de que así se hubiese estimado oportuno. Es evidente que el Ayuntamiento, ante esta situación, no puede quedarse cruzado de brazos, porque en caso contrario estaríamos renunciando a la posibilidad de poder seguir siendo titulares de esa concesión. Pero sinceramente consideramos que la gestión política que se ha realizado deja mucho que desear. Mucho que desear.
Hemos agotado al límite el plazo legal existente que nos otorga la ley de solicitar a la Administración portuaria, es decir, a la Generalitat, la adjudicación de un nuevo contrato de gestión. Pero a fecha de hoy, lo único que sabemos respecto al futuro de esta concesión es nada. Incertidumbre total e inseguridad jurídica absoluta. A fecha de hoy, estamos solicitando a la Generalitat el otorgamiento de un nuevo contrato de gestión de la concesión administrativa del edificio social y de los servicios náuticos. Una solicitud que está plagada de incertidumbre e inseguridad jurídica. Incertidumbre e inseguridad que en modo alguno ha sido rebatida políticamente por nuestro equipo de gobierno. Más bien todo lo contrario. Acatamos lo que nos diga la Generalitat y pedimos el otorgamiento de un nuevo contrato de gestión que no sabemos a ciencia cierta cómo se tramitará ni si el Ayuntamiento podrá conseguir ser el adjudicatario del mismo, a pesar de que ustedes pretendan disfrazar la realidad y emitan notas de prensa engañando a la opinión pública. ¿Cómo pueden tener ustedes la desfachatez de decir en una nota de prensa emitida el 26 de julio del 2016 lo siguiente? Y leo textualmente, señor alcalde. Para garantizar la presencia municipal en este activo estratégico tan importante para el municipio, se formula una nueva solicitud para la obtención de este régimen de continuación. Ustedes saben también, como yo, que este trámite no nos garantiza en absoluto nada de nada, porque lo que hoy estamos haciendo es solicitar, como ya he dicho anteriormente, a la Generalitat el otorgamiento de un nuevo contrato de gestión de la concesión administrativa, que sería resuelto mediante un concurso restringido sobre el cual el Ayuntamiento no tiene ningún derecho de tanteo y sobre el que es evidente que participarán otros licitadores. En definitiva, señor Granados, el Grupo Municipal Popular no puede votar favorablemente este punto del orden del día por los siguientes motivos. En primer lugar, porque consideramos que usted no ha gestionado este asunto de la manera más diligente. Mire, solo hace falta echar un vistazo al expediente administrativo para ver cómo existe una nota de fecha 12 de julio emitida por el Cap de Servei de Suport Intern de este Ayuntamiento, 12 de julio del presente año, en la que textualmente dice lo siguiente. La present nota no pretén aportar una opinió jurídica pròpia sobre les qüestions plantejades en l'assumpte, sinó únicament tractar de clarificar a l'alcalde la situació. ¿Cree usted lógico que 16 días antes usted todavía no tuviese claro nada respecto a este tema y por ese motivo se lo tienen que aclarar mediante una nota? Sinceramente, creemos que la importancia del tema hubiese requerido de más dedicación por parte de usted, señor alcalde, de más dedicación y de más implicación en todos los regidores que conformamos esta corporación. Se lo hemos dicho por activa y por pasiva, se lo reiteramos en cada pleno. Tengamos un plan de ciudad, tengamos claro lo que queremos que sea Salou en el futuro. Usted sigue obviando esa reivindicación de la oposición y usted sigue actuando a salto de mata, improvisando y sin tener en cuenta a nadie. Cuando estamos hablando del futuro de este municipio, y se lo reitero, se lo dije en otros plenos, usted no va a estar aquí eternamente y deberíamos ponernos de acuerdo todos los grupos municipales que conformamos esta corporación para tratar cuestiones como las que estamos tratando. Ese es el primer motivo por el que no podemos votar a favor este punto del orden del día. El segundo motivo es por su falta de firmeza ante la Administración autonómica y por su falta de previsión. No es de recibo que estemos sometiendo esta cuestión a votación en el Pleno un día antes de que expire el plazo para hacerlo, señor alcalde. Y no es de recibo que nunca se le haya exigido a la Generalitat un informe jurídico al respecto ni una resolución formal que podría haber sido combatida si hubiésemos considerado oportuno ante los tribunales. Por todo ello, ya les decimos que el voto del Grupo Municipal Popular será en contra de la propuesta. Gracias. ¿Alguna intervención más? Sí, señor. Sí. Buenas tardes. Vamos a ver, en un principio nosotros desde el Grupo Municipal de Ciudadanos vamos a apoyar esta solicitud, entendiendo que no es que sea buena, mala o regular, es que es la única que hay actualmente. Y para esto, si bien es cierto, como inicialmente ya los antecedentes nos lo han puesto de manifiesto, sí que es cierto que es una situación jurídicamente compleja, pero vamos a intentar simplificarla lo más posible, porque al final la columna vertebral está muy clara. Vamos a ver, o sea, inicialmente tenemos un contrato o una concesión administrativa del embarcadero de 1968. Por un tiempo de 99 años, es decir, que esto finaliza en el 2067, esto que es precisamente el tiempo máximo que por aquel entonces se les permitía a las concesiones. Esto, por una parte, que aunque no tenga nada que ver, lo dejamos apartadito porque después la recuperaremos. Por otra parte, tenemos la concesión por lo que hoy estamos precisamente aquí, es decir, del edificio social y
de los servicios náuticos, que inicialmente se concedió al Ayuntamiento su gestión por orden ministerial de 1973 por 30 años. Posteriormente, en el 2003, y esto es importante, hubo ya una prórroga por 15 años, que es lo máximo que permite precisamente la ley. Es decir, y ahora precisamente esta prórroga acaba el 29 de julio del 2018. Pues bien, si nosotros, en este caso el Ayuntamiento, quiere optar, no digo obtener o no obtener, sino quiere optar a obtener de nuevo esta concesión del edificio social, solamente quedan 3 soluciones. O sea, en principio, una, que ya entiendo que queda descartada por no estar dentro de la legalidad, y es una nueva prórroga, porque en algún sitio por ahí aparece una prórroga quizás hasta el 2023. Entendemos que esto de ninguna forma opta, puesto que ya los plazos de las prórrogas se han acabado. Una segunda cuestión, que es lo que ya estamos hablando, de unificar por una parte lo que es la concesión del embarcadero, que es desde el 2067, con la actual del 2018. La ley en este momento no lo prevé, y sí que es cierto que hay un anteproyecto de una nueva ley, pero vamos a ver, en este momento evidentemente no podemos confiar, y mucho menos con el gobierno de pandereta y platillo que tenemos actualmente, de cuándo saldrá este anteproyecto. Y solamente nos queda una opción, que es solicitar, en virtud precisamente de la Ley 598, y tal como nos dice la Ley 598, con 2 años de antelación, que solicitar que se abra un nuevo concurso para la concesión. Y nos puede gustar más, menos o regular, pero es así. O sea, es así, y entendemos que estos 2 años, ahora y en este momento, pues se está pidiendo, no porque queramos o no queramos, sino es por prescripción legal. No tenemos otro remedio, y ante esto pues no nos queda otra opción que votar que sí. Otra cuestión, y también nos lo adelantaban, es el periodo que quizás se ha agotado por parte de esta Junta de Gobierno, cuando se nos acaba el plazo mañana, estar hoy discutiendo esto. Esto es otra cosa. Me parece recordar que el artículo 48 de la Ley 598, esto estipula un plazo desde los 2/3, una vez agotados los 2/3 del tiempo de gestión, es decir, de los 15 años serían 10, hace 5 años que esto lo podíamos haber estado realizando. Supongo que habrá unas determinadas causas, y no creo que tampoco sea por gusto que hoy estemos aquí, que sí nos gustaría, en este caso, como mínimo, que nos explicaran el por qué hoy, un día antes precisamente de que se acabe todo esto, estamos aquí discutiendo hoy. Pero, en definitiva, entendemos desde el Grupo Municipal de Ciudadanos que nos gusta. Aquí no hay colores, no hay blanco, negro, rojo, gris, solamente hay un color, y nos tenemos que atener, y por eso nuestro voto en este caso pues va a ir en ese sentido. Muchas gracias. Yo la verdad es que lo ha resumido muy bien el señor Susín, y un poco también pues contesta las cuestiones que nos ha planteado el Grupo de Esquerra Republicana. Van en la misma línea, y la verdad es que las comparto, lo que dice. ¿Por qué hemos llegado a esta situación límite? Pues la verdad es que hemos estado durante todo este tiempo. De hecho, se hace mención de que en octubre del 2015, en algún informe, en octubre del 2015, ya los técnicos juristas del propio Ayuntamiento se reunieron con técnicos de la Generalitat. Siempre ha habido una incertidumbre en las contestaciones, la propia Generalitat pues esperando de que esta ley se hubiera podido desarrollar antes, pues la verdad es que siempre lo ha dejado un poco, no nos ha dado la respuesta clara. Quizás a lo mejor, bueno, como dice el señor García, ha faltado quizás alguna resolución, pero en todo caso es lo que tenemos. Y bueno, hemos agotado, ya digo, todas las vías, e independientemente de todos los escritos y de todos los informes, como dice el señor García, es un tema que este equipo de gobierno lo lleva. Lo que pasa es que no está escrito ni queda reflejado en ningún sitio, pero es un tema que del propio equipo de gobierno y con la Junta Directiva del Club Náutico se lleva tratando desde hace más tiempo del que reflejan los documentos. Se han agotado, es que no puedo decirle nada más, se ha agotado todas las vías, y es la única que nos queda, nos guste más o menos, y yo creo que ya como respuesta también al Grupo de Esquerra Republicana, pues como realmente nosotros teníamos que tomar una decisión antes de los 2 años en que acaba esta concesión, la tenemos que tomar ahora, pero esto no quiere decir de que se opte realmente por
por este sistema de gestión que ustedes ponían en duda. Si miramos toda la red de puertos de Cataluña, hay múltiples maneras de poder gestionar un puerto. Desde la gestión directa de ports de la Generalitat, hay hasta consorcios, hay gestión indirecta, hay múltiples tipos de gestión. No todos los puertos los gestiona la Dirección General de Puertos y Costas de la Generalitat. Tenemos 2 años, lo que no queríamos era dejar pasar esta posibilidad legal hasta el 2018, que hoy se abre un nuevo debate de qué es lo que queremos para el futuro o la gestión del futuro puerto de Salou. No queda nada cerrado ni nada definido. Molt bé, moltes gràcies. Procedim a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? No n'hi ha. Bé, queda aprovada, doncs. Aprovació, assumptes de serveis als ciutadans. Aprovació, si s'escau, de la proposta de resolució dels dies festius locals designats per l'Ajuntament de Salou per l'any 2017. Expedient 4771/2016. Vista l'ordre de la Conselleria d'Empresa i d'Ocupació de 30 de maig de 2016, per la que s'estableix el calendari oficial de festes laborals a Catalunya per a l'any 2017, i atès que cada any l'Ajuntament estableix les 2 festes locals del municipi per a l'any següent, la Comissió Informativa de Serveis als Ciutadans de 18 de juliol del 2016 proposa per unanimitat al ple fixar com a festes locals els dies següents: divendres 3 de febrer del 2017 i dilluns 30 d'octubre del 2017. Si no hi ha cap intervenció, procedim a la votació. Vots a favor? Vots en contra no hi ha i abstencions tampoc. Queda aprovat per unanimitat. 500. Moció presentades pels diferents grups. 501. Moció que presenta els grups municipals de Convergència i Unió, Partit Socialista, Esquerra Republicana de Catalunya i Guanyem Salou per millorar el servei de rodalies Renfe a Catalunya i al Camp de Tarragona. Donat que és una moció que està presentada per diversos grups, senyor secretari, si ho té a bé, donem per reproduït en l'acte tot el que seria el tema de la seva introducció, i si ho té a bé, senyor secretari, de llegir quines són les propostes al plenari de l'adopció dels acords. Per la indicada moció es proposa, en primer lloc, instar la Generalitat de Catalunya que no s'accepti cap canvi en els horaris de Rodalies de Catalunya que empitjorin els temps de viatge si no es disposa del subministrament per part de DIF de la informació detallada dels motius del canvi efectuat i de les mesures concretes i calendaritzades en un breu període de temps de revisió de la situació per a recuperar els temps de viatge que afecten negativament els usuaris dels serveis de Rodalies de Catalunya. En segon lloc, instar el Govern de l'Estat a la realització amb caràcter urgent de les inversions per desactivar les limitacions temporals de velocitat existent en els serveis de Rodalies de Catalunya per garantir un servei digne als usuaris de Catalunya. Tercer, instar el Govern de l'Estat l'execució de les inversions previstes en els diferents acords subscrits en el Pla de Rodalia de Barcelona i en l'acord dels 306 milions d'euros, així com l'execució de la resta d'actuacions demandades en els diferents fòrums de coordinació i seguiment d'actuacions estatals a Catalunya entre la Generalitat i l'Estat. Quart, instar el Govern de l'Estat a traspassar amb caràcter d'urgència a la Generalitat de Catalunya la infraestructura ferroviària de la costa i del Camp de Tarragona, alliberada del servei per l'entrada en funcionament del corredor del Mediterrani. Cinquè, instar el Govern de l'Estat a complir amb tots els compromisos derivats del traspàs de competències a la Generalitat de Catalunya sobre els serveis de Rodalies de Catalunya i específicament a transferir anualment a la Generalitat de Catalunya els recursos establerts pels acords de traspàs necessaris per a finançar l'explotació dels serveis, impulsar la formalització del contracte de gestió del servei amb l'empresa operadora de Renfe, formalitzar el conveni per a la participació de la Generalitat de Catalunya en la gestió de les estacions ferroviàries. I sisè, instar el Govern de l'Estat al traspàs de la infraestructura, vies i estacions per completar el traspàs de Rodalies de Catalunya mitjançant la segregació de la xarxa ferroviària d'interès general per tal que la Generalitat pugui assumir la totalitat de les competències sobre el conjunt del sistema ferroviari de Catalunya. Moltes gràcies, senyor secretari. Per part dels grups que presenten la moció, hi ha alguna intervenció per la seva defensa? No, per Esquerra Republicana, Guanyem tampoc, Partit Socialista tampoc. En aquest cas, senyor Montagut, vostè sí? Doncs té la paraula el senyor Montagut. Sí, moltes gràcies, alcalde, regidors. Bé, el grup municipal de Convergència i Unió justifica el seu vot favorable a aquesta moció
amb arguments que no poden ser més sòlids i provats, si tenim en compte les darreres incidències ocorregudes en la xarxa ferroviària catalana que ha provocat un raonable estat d'alarma, de denúncia i d'impotència als usuaris que les han patit. En l'àmbit de la mobilitat és sabut que la planificació realista, la bona organització i la gestió eficient de les xarxes i serveis del transport són la resposta ineludible per a garantir la competitivitat social i econòmica de les conurbacions i una referència de qualitat de vida en aquests territoris. No hem d'oblidar que el dret a la mobilitat s'ha convertit en un dels elements centrals per a garantir la igualtat d'oportunitats de la ciutadania i oferir fiabilitat als fluxos i moviments de persones i mercaderies. Així doncs, el sistema de transports ha d'assolir l'objectiu de garantir conjuntament la qualitat de vida i l'accessibilitat dels seus ciutadans amb la cohesió social i la competitivitat de la seva estructura econòmica. Els ciutadans i ciutadanes de Catalunya i de les comarques de Tarragona necessiten que el transport públic s'adapti a la demanda i necessitats de mobilitat creixent entre ciutats i pobles. És aquesta mancança la principal raó d'un ús insostenible del vehicle per fer desplaçaments fruit dels greuges que presenta el sistema català, com ara retards crònics, el mal funcionament de la maquinària o el mal estat de vies i infraestructures en general. Si fem memòria, recordarem que el gener del 2010 el Ministeri de Foment va traspassar a la Generalitat el servei de Rodalies, tal com establia l'Estatut d'Autonomia del 2006. Però aquest traspàs va arribar amb 2 anys de retard i incomplert, perquè només va permetre que el Govern de la Generalitat assumís la gestió dels trens, és a dir, fixar horaris, regulació de la freqüència de pas, determinar tarifes i, en darrera instància, supervisar la qualitat del servei. Així doncs, aquella sessió va ser només del servei, de forma que Adif, que és Ministeri de Foment, segueix sent el titular de la infraestructura, vies, estacions, andanes i centres de control, i Renfe l'operador, és a dir, qui mou els trens. Però, a més, la situació encara és més greu perquè la cessió parcial de Rodalies no va anar acompanyada de la inversió necessària en la infraestructura ferroviària ni en el manteniment ni en el material rodat, situació que s'ha denunciat en diverses ocasions en els darrers anys. De fet, en aquests moments estem patint una desinversió greu per part de l'Estat, del Ministeri de Foment i d'Adif, que fa que la xarxa catalana sigui deficient i molt poc fiable. Tota una sèrie de compromisos d'inversió subscrits han estat incomplerts sistemàticament. Això significa que la gestió compartida Estat-Generalitat del servei de Rodalies s'ha mostrat del tot ineficient i desastrosa, i aquest ha estat el motiu principal perquè el Govern de la Generalitat hagi exigit a Foment el traspàs total de les competències de Rodalies per posar el servei al dia i resoldre els greus problemes de qualitat del servei i compliment d'horaris. En definitiva, el que es demana és disposar de totes les eines per garantir i planificar un bon servei de Rodalies a Catalunya i, en aquest cas, a les comarques de Tarragona. És en aquest sentit i en l'àmbit territorial on estem, per tant, que ens toca a nosaltres instar l'Estat a traspassar amb caràcter d'urgència a la Generalitat tota la xarxa ferroviària de Rodalies de la costa i Camp de Tarragona, que quedarà alliberada del servei un cop entri al funcionament al corredor del Mediterrani, per poder planificar un nou servei adaptat a la nostra mobilitat territorial. Per tot l'exposat, el vot del nostre grup serà favorable. Moltes gràcies, senyor Montagut. Més intervencions? Sí, senyor alcalde. Senyor Garcia. Bé, respecte a aquesta moció, m'agradaria començar la meva intervenció dient que, com a tota empresa, la crisi ha obligat a Renfe a reduir el manteniment de les vies. Tot i això, la Generalitat podria actuar diferent si els itineraris de les marxes dels trens estan fetes amb unes velocitats determinades i aquestes velocitats es redueixen per les incidències a la via. Lògicament, s'haurien d'adaptar els horaris, cosa que no vol la Generalitat perquè així poden dir que van amb retard. La Generalitat no està preparada per assumir la situació. Han de dir què passa. La Generalitat no té els mitjans tècnics per controlar la situació i gent poc preparada, mediocre. Renfe està pagant els plats trencats perquè la Generalitat no vol convocar un concurs per tenir un operador ferroviari que funcioni correctament. Mirin, aquestes paraules no són meves. Aquestes paraules no són del grup municipal del Partit Popular ni de cap dirigent del nostre partit a Madrid. Saben qui va formular aquestes afirmacions? Una persona de la qual no es pot sospitar que estigui vinculada políticament amb els plantejaments del nostre partit. Més aviat, tot el contrari. Aquestes paraules les va formular l'exdirector gerent de Rodalies de Barcelona, el senyor Josep Manau, que va ocupar aquest càrrec durant 10 anys. Durant 10 anys, i això ho deia l'exdirector, una persona que suposem és coneixedor de la problemàtica a l'àmbit de Rodalies. Mirin, aquesta moció, ens trobem amb una moció que el que suposa és un episodi més d'intentar buscar la confrontació amb l'Estat. Buscar la confrontació
amb un estat del qual alguns no volen formar part, i el més lamentable és que alguns partits es deixin portar per aquestes estratègies definides amb una gran intencionalitat política. No es donen compte que tot obeeix a el que alguns diuen un full de ruta amb l'única intenció de dir una vegada més que Madrid té la culpa de tot, que Madrid ens roda? No es donen compte que aquestes mocions tipus que presenten a molts ajuntaments només obeeixen a una planificació establerta amb l'objectiu de generar un episodi més de conflicte amb l'Estat en lloc d'intentar buscar solucions? Miren, ayer mismo pudimos ser testigos de un nuevo desafío a la convivencia, de un nuevo desafío al Estado de Derecho, de un episodio más de confrontación originado y ocasionado por una serie de diputados del Parlamento de Cataluña a los cuales les importa muy poco los problemas reales de los catalanes. Y esta moción solo pretende ser un granito de arena más para intentar tergiversar la realidad y hacer pensar a la sociedad catalana que con la independencia todos seremos más altos y más guapos, pero la realidad es muy diferente. Precisamente, ayer el presidente de la Generalitat escribía en su cuenta de Twitter, escribía lo siguiente. Decía, necessitem, lo tienen aquí, necessitem un estat per coses com garantir la mobilitat dels ciutadans d'aquest país. ¿Se dan cuenta de que todo forma parte de esta estrategia preconcebida? Lo dice el propio presidente de la Generalitat de Cataluña. Piden ustedes en la moción que se transfieran todas las competencias referentes a infraestructuras, porque parece ser que con esto lo arreglamos todos. A ver si lo entiendo. Están diciendo ustedes que si el Estado les transfiere todas las competencias de infraestructura, no habrán más retrasos de Rodalies. La verdad es que el cinismo de algunos no tiene límites. El Govern de la Generalitat no es capaz de pagar la deuda de las farmacias. El Govern de la Generalitat no es capaz de eliminar los barracones de muchos centros escolares. El Govern de la Generalitat cierra plantas de hospitales públicos, etcétera, etcétera, etcétera. Y, sin embargo, pretenden hacernos creer que van a eliminar los retrasos de Rodalies renovando toda la red ferroviaria. Hay que ser muy ingenuo o muy iluso para creerse lo que ustedes están diciendo. ¿Saben cuál es la realidad? La realidad es que ustedes juegan a criticar al Estado mientras el Estado ha pagado la deuda de muchos proveedores de las administraciones locales. Esa es la única realidad, señor Montagut. Y este es un episodio más. Ustedes piden que se transfieran competencias para acabar pidiendo más dinero. Y después lo que hace el Govern de la Generalitat es dilapidar ese dinero en lo que llaman el procés, para convocar referéndums ilegales, para abrir embajadas que nos cuestan millones y millones de euros, para hacer actos propagandísticos que nos cuestan otra millonada. Y mientras tanto, como decía anteriormente, las farmacias sin pagar, los centros hospitalarios sin recursos, los centros educativos con barracones, etcétera, etcétera, etcétera. ¿Ese es el modelo de gestión que están reclamando ustedes? Mire, señor Barragán, mire, señor Brull, no me mire con cara de espanto, señor Barragán. Han sido ustedes los impulsores de la moción, sí, han sido ustedes los impulsores de la moción. Uno como portavoz de CiU y otro como portavoz del PSC. Y les pido que ante la grave situación que estamos viviendo en Cataluña, de desafío constante al Estado de Derecho, abandonen ustedes estos posicionamientos y dejen ustedes de hacerle el juego a aquellos que quieren llevarnos al abismo. Entiendo, señor Barragán, que su posición no sea nada cómoda en este asunto, que tiene usted que jugar a tener una especie de doble personalidad, al igual que algunos de sus compañeros de grupo, pero debería ser valiente y posicionarse de una vez por todas. No, no me diga que no, porque es así, porque si no, dígame usted qué sentido tiene que esta moción que firma usted como portavoz de Convergencia la acabe defendiendo el señor Montagut. Explíqueme usted, porque esto al final solamente obedece a lo que yo les estoy diciendo. Señor Brull, firma usted también esta moción y mire cómo cambian las cosas cuando el partido que gobierna es el suyo o es otro. Mire, el 11 de mayo del 2011, ¿sabe usted lo que decía el señor José Blanco, ministro de Fomento? Ante unas reivindicaciones similares a las que hoy estamos solicitando en este pleno, o están ustedes solicitando en este pleno, decía lo siguiente. Cataluña no puede pedir más esfuerzo inversor al Estado en la red de Rodalies, cuando la Generalitat, que es quien tiene transferida la red, lleva un año congelando todas sus licitaciones de obra pública. Decía más, pero para resumirlo, le voy a leer otra frase interesante que decía su ministro. No pueden pedirnos a los demás que hagamos más esfuerzo cuando ellos han tenido que recortar para ajustarse al objetivo del cumplimiento del déficit.
Eso lo decía su ministro, un ministro socialista. Es decir, la problemática que pueda existir en Rodalías no es una problemática que surja ex novo, es una problemática que se viene arrastrando desde hace muchos años. Y su gobierno también es responsable de esta problemática. Y la Generalitat de Cataluña también es responsable de esta problemática. Y el gobierno actual del Estado también tiene su parte de responsabilidad en esta problemática. Pero no pretendamos disfrazar la realidad. Fíjense si estoy en lo cierto en todo lo que estoy diciendo, que sin ir más lejos, el pasado 25 de julio, el conseller Josep Rull anunció que interpondrá un recurso contencioso administrativo en la Audiencia Nacional para que se efectúen las inversiones correspondientes en la red ferroviaria catalana. Esa es la hoja de ruta marcada a la cual hacía referencia y, por lo tanto, este tipo de mociones solo persiguen caldear el ambiente en todo este delirio independentista, que si algo tiene es que es del todo incongruente. Por un lado, desobedecen al máximo tribunal del Estado, al tribunal que debe velar porque se cumpla la Constitución, y por otro lado, anuncia que buscarán auxilio en la Audiencia Nacional para que se efectúen inversiones en la red ferroviaria catalana. Vamos, que esto responde perfectamente a aquel refrán de a Dios rogando y con el mazo dando, ni más ni menos. Evidentemente deben acometerse mejoras en la red ferroviaria, pero ustedes saben también como yo que esta moción no persigue ese objetivo, sino otro muy concreto, mantener viva la llama del conflicto y la confrontación con el Estado. Por todo ello, el voto del Grupo Municipal Popular será en contra de la moción. Gracias. Senyor Montagut, vol contestar? Sí, molt breument, però és que a vegades m'ho posa com diuen, bandeja de plata, no? A veure, senyor Mario, vostè havia començat molt bé la lectura de la seva defensa perquè ha dit és que, clar, les administracions a vegades tenen crisis. Anava molt bé vostè, tenia arguments per quedar bé, però, com sempre, s'ha anat absolutament de mare i ha començat a barrejar el mandongo amb les llenties i els enciams. És a dir, què té a veure el procés amb les Rodalies, senyor Mario? Què té a veure, per favor? Ja n'hi ha prou de donar totes les culpes al procés. Escolti'm, vostè ha dit, és que Madrid avança diners als catalans. I els diners que avança Madrid no són nostres, senyor Mario? No són dels catalans, també? Vostè que està en defensor de la integritat d'Espanya. No són nostres, que els paguem tots? Per què diu que Madrid regala diners o avança diners? Jo ja n'estic fart de sentir aquests arguments, senyor Mario. Ja n'estic fart, de veritat. Una altra cosa. Vostè diu, és que nosaltres, la Generalitat no té capacitat de gestió. Vostè sap què és Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya? És una empresa de la Generalitat que funciona prou bé. Jo no llegeixo que hi hagi cada dia Cristos a Ferrocarrils de la Generalitat, senyor García. No ho llegeixo. Per tant, crec que la Generalitat té, i estic parlant de la Generalitat, no del meu partit, perquè la Generalitat ha passat als socialistes, ha passat a Esquerra Republicana, han passat diversos partits al govern. I aquesta empresa ha donat bon servei i està donant bon servei. Per tant, jo crec que tenim prou capacitat per gestionar empreses públiques, senyor García, de veritat. I ho crec, i ho defenso, i per això crec que el que estem demanant en aquesta moció és que ens donguin les eines per gestionar Rodalies. I això ho va dir el conseller Rull, que vostè ha anomenat, i també va dir una cosa el senyor Rull. Va dir, no volem queixar-nos més de Madrid, no volem donar les culpes a Madrid, però donguin les eines i amb les eines demostrarem que som capaços de gestionar. Gràcies. Senyor Montagut, anem a veure. Vostè diu que al final som nosaltres el que portem tot el debat sempre a la mateixa qüestió, el tema de l'independentisme, el tema de la ruptura, de la desconnexió, com vostès diuen, amb Espanya. Però és que, li torno a dir, és que no és que siguem nosaltres, és que ahir, quan es va debatre tota aquesta qüestió de la desconnexió al Parlament de Catalunya, el que va dir el president de la Generalitat de Catalunya és això, necessitem un estat per coses com garantir la mobilitat dels ciutadans d'aquest país. Qui porta el debat sempre a la mateixa qüestió? Són vostès, no és el Partit Popular, no és el govern d'Espanya, és Convergència, és el govern de la Generalitat de Catalunya, no som nosaltres, senyor Montagut. Jo de veritat que li reconec que vostè almenys té el valor de defensar les seves postures i de fer de portaveu amb una moció quan no és portaveu del grup municipal de Convergència. I això li reconec. Vostè té el valor de fer això quan altres no ho tenen, perquè vostè és coherent amb els seus posicionaments. I jo li respecto i ho valoro. Això ho valoro molt. No se repeteixi, senyor García, si us plau. Senyor Granados, no ha acabat amb la meva intervenció. I això ho valoro molt, senyor Montagut. Però, evidentment, vostè ha de reconèixer, també com jo, que quan jo he començat la meva intervenció he fet referència a les paraules d'una persona experta en la matèria, que no té res a veure amb el Partit Popular, que no té res a veure amb el govern d'Espanya.
Una persona que va estar al capdavant de tot el tema de Rodalies a Barcelona durant 10 anys. I aquesta persona ha dit el que ha dit, i no ho torno a reproduir perquè ja ho han escoltat vostès abans. Ha dit el que ha dit. O sigui que jo crec que més clar no es pot ser. No es pot pretendre donar les culpes de tot a l'Estat. No es pot pretendre estar intentant mantenir aquesta flama de conflicte constant amb l'Estat. No es pot. Així no es troben les solucions, senyor Montagut, i vostè ho sap tan bé com jo. Així no podem trobar les solucions a aquesta problemàtica. Bé, ja ha acabat, senyor García? Moltes gràcies. Senyora Cortés, si us plau, té la paraula. Moltes gràcies. Bon dia, senyor alcalde, regidors, públic assistent. En primer lloc, el que voldríem manifestar és el poc esperit d'autocrítica que es té des de l'equip de govern de la Generalitat. Tampoc veiem en aquesta moció cap intenció d'aprofitar les competències que ja tenen. El que sí veiem és victimisme i propaganda, per tal de culpar de tots els problemes del govern d'Espanya i dissimular així la inacció del govern de la Generalitat, també en aquest tema. I amb això no volem dir ni molt menys que el govern de l'Estat estigui actuant bé, ni molt menys. No volem estar dins el sac del PP. Nosaltres no direm que el Ministeri de Foment ho està fent bé. És impossible defensar la gestió i el manteniment que s'estan fent durant els últims anys de les redes convencionals. Tampoc els volem defensar. A qui sí volem defensar és els ciutadans, que no en tenen cap culpa. Estem d'acord amb totes les reclamacions que es fan en aquesta moció i, de fet, hi votaríem a favor de pràcticament tot. Doncs ens n'alegrem molt que d'una vegada per totes s'hagi posat el crit al cel amb el tema dels horaris i amb les limitacions de velocitat i que d'una vegada ens haguem oblidat de xifres d'inversió i els agravis comparatius. De fet, votaríem a favor de tot menys de l'últim punt que es proposa. Doncs de cap manera podem estar d'acord en què s'exigeixi la transferència de la competència a la Generalitat sense cap motiu aparent, només perquè es creu que es faria millor i ni tan sols es presenta cap estudi tècnic demostrant que es gestionaria millor des d'aquí. Si s'hagués presentat algun estudi que així ho demostrés, nosaltres haguéssim fos els primers en donar-li suport, inclús de liderar la moció. Però no ha estat així. Per nosaltres el més important no és qui ho gestiona, és com es gestiona. I si el que sí sabem és que en altres regions o nacions, com Quebec o Escòcia, no s'han transferit en cap moment, perquè se sap que la naturalesa de la infraestructura ferroviària comporta unes característiques de monopoli natural en quant a la seva gestió i que és molt més eficaç amb un únic gestor. I funciona com una red integrada i, per cert, bastant complexa la nostra. De manera que obligaria a duplicar tots els recursos i infraestructures que són ja bastant costoses de per si. Una segregació de la red comportaria una forta inversió inicial sense reportar res positiu als ciutadans i absorbiria uns recursos a poder aprofitar per altres coses més necessàries. Pensem que un govern responsable no es pot quedar amb el victimisme, ha d'aprofitar al màxim els recursos i les competències que ja té i, sobretot, no pot enfrontar els territoris i els ciutadans, i més fent propostes irresponsables i, en alguns casos, inclús amb algunes falsedats. Com a exemple, us puc dir que va sortir una notícia que a Madrid deien que les Rodalies tenien unes vies quadriplicades en 80 quilòmetres, cosa que és falsa. Per tant, el que pensem que hauríem de fer és aprofitar al màxim les nostres competències i defensar, però amb lleialtat, les infraestructures de Catalunya a Madrid. També trobem a faltar, en aquesta moció, que es recolleixi la situació d'inhabilitació en la que queda l'estació de Salou, que en algunes èpoques de l'any es queda sense cap persona per atendre el públic. Per tots aquests motius que exposem, el nostre vot serà d'abstenció. Gràcies. Bé, moltes gràcies, senyora Cortés. No havent més intervencions, procedim a la votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? 2 vots en contra, abstencions? 4 abstencions. Per tant, queda aprovada la moció. Moltes gràcies. Assumptes urgents, senyor secretari? No n'hi ha cap. Torn de pregs i preguntes. Sí, señor alcalde. Sí, señor García. Bien, por nuestra parte una pregunta que acabará desembocando en un ruego.
hace unos días tuvimos conocimiento de que la prueba piloto que se está efectuando en alguna de las calles perpendiculares al Paseo Jaime I con calle Mayor, en alguna de sus calles había finalizado ya esa, por llamarle de alguna manera, prueba piloto, porque ha sido fulgurante esa prueba piloto, o sea, ha durado días, los podemos contar con los dedos de las dos manos prácticamente. Entonces, claro, la pregunta es la siguiente: si, en primer lugar, ¿cuál ha sido realmente la decisión que les ha llevado a echarse atrás en lo que ustedes han denominado una prueba piloto, que de prueba piloto no tiene nada, porque con tan pocos días de duración no se puede considerar ninguna prueba piloto, y ustedes lo saben también como yo? Y en segundo lugar, si ustedes hablaron, en el caso que nos ocupa, con los comercios afectados de la calle Girona, con todos los comercios afectados de la calle Girona y con todos los presidentes de las comunidades de propietarios de la calle Girona, previamente a iniciar esa prueba piloto. Esa es la pregunta. Evidentemente, si la respuesta es que no, pues ya les sugerimos y les rogamos que para otra o en otra ocasión, cuando tengan que hacer algo así, pues hablen ustedes con todas las partes afectadas para evitar hacer ridículos como el que hemos hecho, señor alcalde. Bueno, señor García, a ver, primera cuestión. Sus subjetividades son suyas. Yo creo que en ningún momento se ha hecho el ridículo. Nosotros estamos aquí para gestionar y servir al ciudadano y a la ciudad. Con lo cual es una subjetividad que yo creo que es innecesaria, pero ya la conocemos. Dicho esto, jo, si el regidor de Seguretat Ciutadana vol fer alguna intervenció o la regidora de Comerç, no hi ha cap inconvenient, però també li diré una cosa. Hi ha 3 carrers i són un èxit increïble els 2 carrers que hi ha. I, evidentment, si hi ha un carrer que no ha tingut el resultat que s'esperava, lo abans possible s'ha de corregir, senyor García, y eso no es hacer el ridículo, eso es gestionar bien. Gracias. Sí, alcalde, jo seré molt breu en la part que pertoca a mobilitat, i donat que a la passada comissió de promoció econòmica el dia 11 doncs, també vam poder comentar el tema. Em sobta que tingui vostè a les dues mans 21 dits, senyor García. És a dir, la prova pilot sí que no ha durat fins al setembre com volíem, però ha estat 3 setmanes en funcionament i, lògicament, tot i que a nivell de mobilitat funcionava correctament, a nivell de comerç no volíem perjudicar ningú, com ja s'ha explicat, els comerciants. Si al seu dia qui parlava no representava tots els comerciants, el que l'Ajuntament no farà és voler fer mal a ningú. Per tant, com prova pilot s'avança l'anàlisi i es decideix tornar a obrir el carrer. Senyor alcalde, sí, senyora Martina. per la part que em toca, bona tarda. Senyor García, aquesta regidora ha rebut 3 vegades al despatx els comerciants del carrer Girona i es queixaven perquè veien que no hi havia prou activitat, que de treure el cotxe ells deien que els perjudicava el comerç. Jo, com a regidora de comerç, vostè comprendrà que he escoltat la petició dels comerciants de Salou, o en part d'aquest carrer Girona. No l'he fet perquè, mira, m'ha passat el dematí per la cabeçota i mira, em vaig obrir el carrer. Senyora Martina, ha sigut per petició del comerciant, purament. Sí. No, jo això no I jo crec que els dies passen, la temporada és curta i jo crec que no tenia dret a perjudicar més el comerç de Salou. Jo això no ho he dit, però al final no han contestat a la pregunta que jo he formulat. La pregunta que jo he formulat li torno a reiterar perquè igual no se'n recorden. Jo crec que la pregunta ha sigut, no, senyora Martina, un moment, és que no m'ha contestat. La pregunta ha sigut si vostès van parlar prèviament a la posada en marxa de la prova pilot amb tots els comerços afectats del carrer Girona i amb tots els presidents de les comunitats de propietaris afectats del carrer Girona. Vostè m'ha contestat, no, vam rebre moltes queixes quan se va posar en marxa, sí, a posteriori. Perdoni. Quan se va proposar de posar el carrer Girona peatonal, es va qüestionar una miqueta. Va haver un responsable del carrer Girona que em va dir, regidora, te porta firma si vols, fes el carrer peatonal. Aquestes persones veu que parlava en conjuntament de tot el comerç. Després es veu que no han tingut el resultat que ells esperaven. Doncs escolti'm, rectificar és de savi a vegada. I t'has equivocat i no passa res. Ara resulta que els carrers de Salou tenen un responsable amb qui parlar que se reuneixen entre ells. A veure, senyor García, no sigui tan rebuscat. Crec que les coses no s'han de fer així.
Bueno. A més, me fan l'efecte que aquesta pregunta me l'han fet a la meva comissió de promoció econòmica. No sé quin partit polític, potser el representant d'Esquerra Republicana. No ho sé, se va donar una explicació també. De moment no tinc res a veure amb Esquerra Republicana, senyora Martina. Bueno, hi havia el seu representant. Vinga, més qüestions, sisplau. Sí, senyor alcalde, una pregunta més, i ja finalitzo amb aquesta pregunta. També en relació amb el tema del carrer Girona, al seu dia, com a conseqüència de la peatonalització d'aquests 3 carrers, estaven afectats per zona blava i això comportava que aquests carrers deixaven de computar com a zona blava per l'empresa adjudicatària i que es compensaven amb uns altres carrers, i tot això es va iniciar amb la modificació d'un expedient administratiu respecte a aquesta concessió. Ara resulta que de cop i volta, després de 21 días, señor González, gracias por aclararme lo de los dedos, es que yo había contado los dedos de la mano, los de los pies y una oreja. En fin, después de esta prueba fugaz, el carrer Girona ha vuelto a su situación natural. Es decir, entiendo que vuelve a ser otra vez una zona azul respecto al aparcamiento de vehículos. Sin embargo, nosotros no tenemos constancia de que se haya iniciado ningún expediente modificativo respecto a esta variación. Entonces la pregunta es muy concreta. ¿Se ha iniciado, no se ha iniciado, se va a iniciar? ¿En qué situación administrativa nos encontramos? Administrativament, com a regidor de mobilitat no de contractació, s'està estudiant què s'ha de fer amb el carrer. Están estudiando. O sea, es claro, es que ustedes, lo que ocurre es que siempre van a tiro pasado, pero es que además me contesta usted cuando usted no es el responsable de la materia. Usted ha asumido ya en las dos contestaciones. Me ha preguntado a mí, ha dicho señor González. No le he preguntado a usted, no le he preguntado a usted, he hecho alusión a su afirmación de los dedos. No le he preguntado a usted, señor González. Pero es que claro, usted me contesta, yo se lo agradezco, antes también me ha contestado asumiendo competencias de comercio, ahora me contesta asumiendo competencias de contratación. En fin, vaya usted con cuidado porque todavía le dirán que está invadiendo competencias. Pero bueno. Al final no sé cuándo me pregunta y cuándo no, señor García. Se lo aclararé en la siguiente ocasión, señor González. Bé, ¿alguna cuestión más, señor García? No, lo que ruego es que me contesten, porque no me han contestado la pregunta. Sí, le han dicho que están estudiando, ¿no? Tenemos la información. Pues que contestaremos, la información no la tenemos. Le han dicho que están estudiándolo y ya le contestarán una vegada que acabin l'estudi. Alguna pregunta més? Sí, senyora Cortés. Sí, nosaltres voldríem preguntar que el dia 1 de juny vam fer una petició, en aquest cas de l'estat d'execució de les mocions que s'havien presentat des del principi de la legislatura. Hem pogut constatar que s'han presentat un total de 31 mocions i sí que ens agradaria saber si tenen ja fet una mica l'estudi de l'estat d'execució d'aquestes. Gràcies. Bé, ja li contestarem si vol. En aquest sentit, però de totes formes pensi que les mocions són també d'intencions i que no totes es queden amb intencions. Es dona trasllat quan es demana un trasllat, però que també han de tenir consignació pressupostària. I hi ha una altra qüestió que ja ho dic, que ha de tenir en compte tots els grups municipals, que tot allò parlo en general, no en concret, que tota aquella moció que comporti una despesa, evidentment, si no està contemplada, s'haurà de donar un tràmit oportú i com no ha estat contemplada dins del pressupost, d'això ja en parlarem més endavant, a veure com articulem, perquè representa desmuntar un pressupost que ja està aprovat i que no s'ha tingut en compte a l'hora d'elaborar aquest pressupost perquè són qüestions que es presenten a posteriori. Però ja ho parlarem com ho articularem. Sí, no, només aclarir que en aquest cas nosaltres el que vam sol·licitar en el seu moment no és si s'han dut a terme ja, sinó que quin és l'estat d'execució, és a dir, un informe de l'estat d'execució. Vale, escolti'm, senyor secretari, faci un informe de l'estat d'execució de les mocions presentades i a veure com es fa això, ja m'ho dirà vostè, d'acord? Haurem d'inventar un nou sistema d'informe. Molt bé, però sobretot hem de tenir en compte això, perquè a vegades proposen coses que comporten una despesa i, evidentment, com qualsevol altre expedient administratiu, crec que fins i tot la pròpia moció hauria de ser estudi previ, incoació d'un expedient, com té qualsevol proposta que fa qualsevol regidor en la seva regidoria, cosa que no estem fent fins a la data d'avui. I això comporta, veritablement, un acord que després fa molt difícil de complir perquè hi ha tot un procés que no es fa correctament, que és el de l'expedient amb la consignació pressupostària adequada. Molt bé. Alguna qüestió més? Doncs s'aixeca la sessió. Moltes gràcies.